Hola, amigues y amigos de Compromís. De nuevo a Bruselas, al Parlamento Europeo, al vostre Parlamento. Y esta semana, en el Comité de Agricultura, una discusión muy importante y que nos torna a afectar, sobre todo a los agricultores valencianos. La propuesta de un nuevo tratado de libre comercio entre la Unión Europea y un país tercer, un país que no es de la Unión Europea, en esta ocasión, Chile. Ya sabeu que la Unión Europea aplica un dogma pràcticament de fe que diu que quan més comerç potenciem, millor per a tots, més riquesa i més ens beneficiarem. Nosaltres pensem que si aquest comerç no està controlat, regulat, pot tindre uns efectes molt perversos, que és que està tenint, pot ser contraproduent per als nostres productors i a més fa que la riquesa acabi en mans d'uns quants. La riquesa general no és el benestar general, la riquesa d'uns poquets no és el benestar de tots, i això és una diferència que queda molt clara. En aquest cas hem aconseguit que el paquet agroalimentari quede fora d'aquest tractat de lliure comerç, amb una excepció: els productes d'origen ecològic, l'agricultura ecològica, només l'agricultura ecològica sí que podria entrar, si s'aprova aquest informe de la Comissió d'Agricultura, dins del Tractat de Comerç entre la Unió Europea i Xile. Per què? Quina és l'excusa? Un parell d'excuses. Primera, que els estàndards de l'agricultura ecològica a Xile són molt semblants als europeus, i segona, que la Unió Europea és deficitària en agricultura ecològica. N'hi ha més demanda d'aixòs productes que no producció. Clar, nosaltres fem una primera qüestió, plantegem: realment és ecològic traslladar el producte des de Xile, des del Pacífic a Europa? En tot aquest procés de trasllat no es contamina, no es produeix una pol·lució òbvia i elemental? Nosaltres considerem que l'etiqueta d'ecològic ha de ser global: la producció, la temporada i la proximitat. Si no, estem estafant al consumidor. Pot ser la producció sigui ecològica, no ho dubtem, però òbviament en aquest procés de trasllat es perd l'essència de què vol dir una producció bio, una producció biològica, una producció orgànica, una producció ecològica. Una altra qüestió que és fonamental, i és que se diu que la Unió Europea és deficitària en productes d'agricultura ecològica. Doncs bé, potenciant-la és una oportunitat molt gran per als nostres llauradors. Un dels grans càncers de l'agricultura europea és que la gent jove no s'incorpora, i la que s'està incorporant ho està fent precisament en el camp de l'agricultura ecològica. Cal donar plans de suport a això, que és el que està demanant també la població i que òbviament és molt més sostenible. Està fent-ho la nostra Conselleria d'Agricultura, però això ha de ser un pla estratègic global europeu. Doncs bé, això és una de les coses que s'estan discutint i en què estem sent molt durs i molt contundents a la nostra oficina així a Brussel·les. I una qüestió: és impossible tancar aquesta setmana sense referir-nos al Dia Internacional de la Llibertat de Premsa, que acabem de celebrar. Les notícies són tristes. El nostre informe de Reporters Sense Fronteres, la cosa va a pitjor. Molts governs, alguns europeus com l'espanyol, a través de la llei Mordassa o el hongarès, estan reprimint la llibertat de premsa. En alguns llocs de l'estranger la situació és terrible. A Turquia està guanyant el rècord de periodistes empresonats, i a Síria de periodistes assassinats. També en Centroamèrica i Sud-amèrica n'hi ha situacions terribles. En algun d'aquells països tenen el rècord també de periodistes desapareguts i assassinats. No estic parlant de Venezuela, estic parlant de Mèxic. Doncs bé, sense llibertat de premsa, òbviament no hi ha democràcia possible. És una altra de les lluites que ens hem de plantejar, afirmar i insistir. I en aquests moments s'està portant a terme el debat dels pressupostos generals de l'Estat. Molt bé, el nostre portaveu, Joan Baldoví, sembla que les coses van malament, que s'aprovaran aquests pressupostos de la vergonya que una altra vegada més estan marginant els valencians. Continuarem lluitant i continuarem exigint un tracte just per a la ciutadania valenciana. A València, a Madrid i també així, a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament.